Mireu, ben que aquí veurem en Borja Sales, perquè ja és cert que a les illes vivim ja des de fa molts anys un autèntic boom del cafè, perquè veure cafè és una tradició molt arrelada aquí, a casa nostra. Però, per contra, sembla que prenem alguns dels pitjors cafès d'Europa. Me refereixo que en aquests cafès molts que venen als supermercats. Per això, en Borja, que és tastador de cafè i torrador de cafè, alerta, mos farà un tast. Borja, mos has dut diferents castes de cafè. Què és el que farem avui aquí? Primer de tot, vos he dit tres tipus de cafès diferents, d'orígens diferents, de regions molt diferents i processats diferents. I ràpidament explicarem un poc quin cafè es duim, però sobretot també vols que t'he duit diferents coses. Sí, jo quan prenc cafè no prenc tot això, perquè tinc aquí a nous, tenim fruïssets, un poc de tot. Exacte, perquè és realment tot el que trobàvem en el món del cafè. En el món del cafè hi ha qualsevol aliment, perquè els gustos, de fet, són químics que trobam dins la naturalesa. Per tant, és veritat que el cafè té gust a xocolata, que vendria a ser un amarg, les nous, que és un fruit sec que té sucre i parts amargants, però també tenim parts vegetals, tenim sucres, perquè això és una fruita, ve d'una fruita, és gra d'una fruita que hem torrat. I per què no pot ser dolç i cítric com una taronja o aquest àcid màlic d'una poma? M'estàs recordant una cata de vins. Bé, és que tots són compostos químics que begudes i aliments tenen tot això. Vull dir, no només les mores són mores. És vera que un vi pot ser mora. Aquí hi haurà un cafè que ens donarà notes molt florals. Un altre cafè que quasi serà espiciat. I un altre cafè que serà nous i xocolata. Ara el que jo t'ho vull plantejar és anar a fer la fragància del cafè. La fragància del cafè, quan el tastam, és en sec. Aquí, com veus, en aquest bols, que ara destapam, pot anar destapant, si vols. Aquest també. Sí. Per això, jo tinc un defecte, que jo som fumador. No dec olorar igual que una persona que no fuma. Jo som exfumador i vaig deixar de fumar perquè les meves habilitats com a tastador se van minvades. Per tant, ja saps què has de fer. No me facis molt de cas, no? Vinga, digue'm què he de fer. Simplement hem d'ensumar. Això és un cafè. Veus que hi ha 5 jocs, 5 bols. És el mateix cafè. Per què ho posàvem a un mateix bol? Perquè si hi hagués un gra que té un defecte, no mos ha de contaminar tot. Si aquí hi ha un gra que té un defecte, podrem dir que aquesta tassa no és bona, però que el cafè sí que és bo. I tu ensumant ho sabries? Sí, perquè tenen notes desagradables quan té un defecte. Depèn de quin tipus de defecte tinguis gran. Ho puc ensumar? Sí, per favor. Bon, Jesús. És que el cafè mal, tot d'una. Aquella olor de cafè, que és inconfundible, malament, valgui la redundància, però és que és... I l'important de beure un cafè és que sigui fresc, amb torrat, que sigui acabat de torrar, i que sigui acabat de moldre, també. Fresc amb la moltura. Clar, i en aquest cas, Borja, ara que estan tan de moda les càpsules de cafè, això per tu deu ser el dimoni. Bé, una càpsula és una cosa pràctica i neta. Però, la qualitat? Bé, no tindria res a veure amb això. Primer que aquí tenim cafès d'excel·lenta qualitat. Tenim un cafè de Sumatra, que és d'un poble que s'hi diu Pantamlues, al nord de l'illa. Això és de Sumatra. Això és de Sumatra. Se mos ho duen directament a nosaltres d'aquest poble de Sumatra, que és lo interessant. Coneixer la finca que se cultiva aquest cafè, quina regió, quina altura. I aquest? Això ve de Brasil, del sud, de l'estat de São Paulo. Bon, Jesús. Ara perquè la televisió no se va transmetre a l'olor, però és que és impressionant. Sí. Malament a un no li agradi el cafè, l'olor de cafè és una cosa... A mi me transporta quan era un infant. De fet, el cafè té... Podríem dir que és la matèria que és més aromàtica del món. Si n'hi ha qualcuna més, s'assimila molt, perquè té molt d'aromes. Com és un gra d'una planta i després en estorrat, té una sèrie de reaccions químiques que fan que sigui una matèria tan complexa. Jo no puc torrar cafè, que meva seria, me quedaria malament. Torrar podries. Agafes una paella i poses cafè en verd i el podries torrar. Ara que quedi bé i que puguis controlar les reaccions que s'han de fer perquè tingui un bon desenvolupament del gra, aquí seria més complicat. Això m'ho has deixat de fer a mi. No te vull llevar la feina. Correcte, per tu. Si volia fer, per exemple, que en castellà se diuen palomitas, en català crispetes, que això sí que ho podem fer. I en anglès pocons. Pocons. Clar, no sabia si això se podia fer. Jo, per exemple, torna caca veja, que meva, molta i m'agrada. Correcte, sí, sí. I castanyes, per saber que el cafè no és el mateix. Si feu, ho podem fer. I aquest altre dones? I això és un dels meus més especials. Això és un cafè africà. Jo soc enamorat d'Àfrica, amb els cafès. Africà, de fet, és d'una de les regions on se va descobrir el cafè. Això és d'Etiòpia, és d'una zona que és el Sidamo, però més concretament li diuen Yirgacheff, en aquest cafè. Etiòpia, Brasil i Sumatra. Hem agafat cafès
de tot el món, dels continents. Això seria Indonèsia, de l'illa de Sumatra, Centroamèrica, Sud-amèrica, de fet, Brasil, i un cafè de Sumatra, perdona.